el dia després que el govern Zapatero hagi posposat la decisió d'on va parar el cementiri nuclear, el dia després que el govern Zapatero hagi tornat a obrir la porta a que el cementiri nuclear vingui a parar a Ascó, demano solemnament el compromís del senyor Mas i del senyor Montilla que si són presidents qualsevol dels dos, el cementiri nuclear no vindrà a parar a Catalunya. Que surti de la seva boca, que ho diguin i que es comprometin. Perquè entenem que és un element clau i perquè avui els ajuntaments, molts ajuntaments, estan pagant el rebut de la llum, el del gas, el del telèfon, que moltes famílies no poden pagar, mentre les grans empreses elèctriques l'any passat, sense anar més lluny, van guanyar 7.672 milions d'euros de benefici. I per tant entenem que avui el que cal és no fer pujar els alts beneficis d'aquestes empreses, sinó exigir-los més i fer una mesura d'aquest tipus. I ho dic perquè és increïble, és insòlit, és sorprenent que ens proposin un pressupost que redueix en un 8%, respecte al pressupost anterior. Però si en època de crisi el que cal és garantir la inversió, mantenir la inversió, fins i tot ampliar-la. I en canvi, el govern Zapatero, molt preocupat pel dèficit i per les senyals externes que dona, abans que per als aturats, abans que per la recuperació econòmica, dona un pressupost que és el pressupost de la desinversió, que deixa d'invertir. Els alcaldes, els regidors, estem a primera línia, els que detectem cada dia la problemàtica de la gent, i això fa que coneguem cap a on hem d'enfocar les polítiques. Penso que el fet d'haver estat això de metge de família, com dèiem, ho dèiem en broma, però realment és així, metge polític de família, jo diria d'una altra manera, doncs fa que d'alguna manera coneguem aquestes problemàtiques i que puguem derivar cap als especialistes determinats o cap a les fórmules de solució dels problemes la política d'un nivell més elevat com és el del nostre país, el de Catalunya.